Doncs el Madel és una nova modalitat de pilota, ara porto ja 7 anys en funcionament i concretament és una variant de pilota grossa i naix per la necessitat d'ocupar, d'utilitzar noves instal·lacions per a practicar la pilota i s'ha convertit en un recurs més per a practicar la pilota valenciana, un recurs fàcil, ja que simplement en una pilota i en 2 persones ja es pot practicar i utilitzar les pistes de pàdel. La idea del circuit naix perquè ja des de fa 7 anys que van començar en aquesta iniciativa del Madel, van començar a interessar-se clubs que per falta d'instal·lacions veien en el Madel una possibilitat de tornar a practicar la pilota i d'ahir agafar-se a practicar altres modalitats. I poquet a poquet van ser diversos clubs els que es van interessar i ja van poder fer un circuit unint-nos tots de diferents tornejos en un reglament, en un rànquing i això es va fer l'any passat. L'any passat va ser un èxit, el primer circuit, i ja enguany hem continuat en el segon circuit que la veritat és que encara ha sigut més de millor qualitat en quant a participació i en quant a nivell dels jugadors que poquet a poquet van animant-se i van pujant de nivell. Doncs el segon circuit que s'ha disputat durant aquest 2018 va començar el 22 d'abril en Picanya i ha viatjat per 7 poblacions, han sigut 7 tornejos i ha agafat 5 comarques diferents, és a dir, ha viatjat el Madel per moltes comarques del nostre territori. I concretament avui ens trobem en l'última prova, que és la prova del torneig final de Canals, on participen els millors equips que s'han classificat a nivell de rànquing en primera categoria i en categoria d'iniciació. I també en algunes proves també han participat en alguns tornejos, han participat també xiquets, han fet categoria de xiquets. I això ha fet que tota persona que s'ha volgut interessar pel Madel i practicar-lo ha pogut jugar, ja que n'hi havia categories per a tots els nivells. Home, el circuit ha sigut unes proves molt emocionants i en molt bona harmonia per a tots els participants. Ha sigut un plaer jugar-lo i visitar a tots els amics, perquè al final han fet molts amics i han conegut molta gent nova i és una experiència recomanable perquè estem dins del món de la pilota, són gent de pilota i és una harmonia i molt bé, molt bé. Bé, som els campions del primer circuit i en aquest circuit per això tenim la intenció de revalidar el títol i entre unes coses i altres han tingut lesió, Ricard ha estat quasi mig circuit lesionat i entre que no ha pogut jugar al 100% o que ha tingut que jugar un altre companyer no hem pogut revalidar el títol, però bueno, fins a l'última parada del circuit, que ha sigut en Canals, ho han tingut bo per a poder consolidar i revalidar el títol. Però bueno, han quedat subcampions, que també està molt bé, i contents també. El Madel va molt bé per això, perquè en tots els pobles tenim una instal·lació de pàdel, per tant se pot jugar en qualsevol poble. Una altra que té a favor també que no fa falta arreglar-se les mans, que les modalitats de pilota valenciana, moltes, has d'estar molt de rato arreglar-te les mans, i l'altra que és un esport que és molt dinàmic, molt divertit i que en seguida t'enganxes i t'agarres. Vull dir que en un rato que jugues ja més o menys ja controles la pista, la pilota, ja ho tens dominat.
A mi em sembla que és una modalitat que a part de ser bonica, per almenys a mi m'agrada molt, pues, dona també més possibilitats de poder jugar, de poder tocar la pilota. El Ricard i Guillem, que van ser els pioners, han sigut els que d'alguna manera s'han inventat aquest joc, s'han preocupat de posar les regles de joc, de les pilotes, homologar les pilotes i tal, pues jo crec que en el seu moment tingueren molt bona idea. Era com obrir possibilitats a que la gent poguera practicar el deport de la pilota, que en el deport de la pilota n'hi ha moltes modalitats. I quasi tots els que juguem al màdel, quasi tots juguem alguna modalitat d'estes. Kantatu besterik genuen egin nahi, erantzuten diot nik. Neure ahotsa bilatu